Hola a tots, soc el Pau i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem què són i com calcular arrels de qualsevol índex. Abans que res, anem a veure què és això de l'índex d'una arrel. L'índex d'una arrel és aquest número que apareix davant de l'arrel, en alguns casos. Després ja veurem que en realitat apareix en tots els casos, però. Aquí, l'índex de l'arrel de 27 és 3. Això és l'arrel amb índex 3 de 27, que té un nom especial. L'arrel amb índex 3 també s'anomena arrel cúbica. Arrel cúbica i arrel amb índex 3 són sinònims. Aquí què ens estan demanant? Ens estan demanant l'arrel amb índex 4 de 16. Aquesta ja no té cap nom especial. I què vol dir això de l'índex? Doncs per entendre-ho anem a solucionar aquesta arrel quadrada. Aquí ens estan demanant l'arrel amb índex 3, l'arrel cúbica de 27, que és un nombre que jo no sé. I quin serà aquest nombre? Doncs l'arrel amb índex 3 de 27 és aquell nombre que elevat tantes vegades com em digui l'índex, en aquest cas elevat al cub, em donarà el nombre que hi ha dintre de l'arrel, és a dir, 27. Torno a repetir, l'arrel amb índex 3 de 27 és aquell nombre que elevat a la 3 dona 27. I aquesta és l'endevinalla que hem de solucionar per poder trobar el valor d'aquesta arrel. I aquí pots pensar i trencar-te el cap, però un truc. Si aquest arrel és exacte, el seu valor serà un dels divisors de 27, és a dir, un d'aquells nombres pels quals pots dividir 27 i que doni exacte. Recordem, 27 el podem dividir entre 3, dona exacte, o 27 el podem dividir entre 9 i dona exacte. Anem a provar aquests dos nombres. Algun d'aquests dos nombres, quan l'elevem al cub, dona 27? Doncs sí. Quin? El 3, no? 3 al cub dona 27. Què vol dir això? Que ja hem solucionat l'endevinalla. I aquesta endevinalla era el valor de l'arrel cúbica de 27. L'arrel cúbica de 27 val 3. Per què? Perquè 3 al cub és 27. Anem a posar-ho a la pràctica ara amb aquest segon exemple. Què voldrà dir l'arrel amb índex 4 de 16? Doncs el que ens estan demanant aquí, l'endevinalla, quin número elevat a l'índex, és a dir, elevat a la quarta, me don 16. Doncs anem a buscar sospitosos. Quins seran els sospitosos? Els divisors de 16. Quins divisors té 16? 16 puc dividir entre 2, entre 4 i entre 8, a més d'entre 16. Aleshores, algun d'aquests números elevat a la quarta multiplicat per ell mateix 4 vegades dona 16? Sí. Quin? 2 a la quarta. 2 multiplicat per ell mateix 4 vegades dona 16. Què vol dir això? Doncs que l'arrel amb índex 4 de 16 és 2. I aquest últim exemple, que segur que ja et saps de memòria, te'l poso per ensenyar-te que aquí en realitat sí que hi ha un índex. Què ens estàvem preguntant quan fèiem l'arrel quadrada de 25? Ens estàvem preguntant quin número elevat al quadrat, elevat a la 2, donava 25, el nombre que hi ha dintre de l'arrel. Per tant, quin serà l'índex d'aquesta arrel? Doncs veiem que quan no posem un índex, quan tenim una arrel quadrada, l'índex, encara que no l'escrivim, és un 2. Jo aquí puc escriure un 2 i això segueix sent l'arrel quadrada. I aquesta arrel segur que te la saps de memòria, l'arrel quadrada de 25, que podem escriure o no escriure l'índex 2, és 5, perquè 5 al quadrat és 25. Te deixo aquí el resum de tot el que m'ha explicat aquí. Quan te demanin de calcular l'arrel amb índex n d'un número x, el que t'estan preguntant és quin número misteriós elevat a la n dona x, dona el nombre que tenim a dintre de l'arrel. I les arrels tenen una particularitat i és que són una mica raretes, d'acord? Es comporten de forma diferent si l'índex que tenen és un nombre parell o si l'índex que tenen és un nombre senar. Per tant, anem a veure-ho per separat i ens apuntarem aquí la xuleta. Primer, comencem amb quan tenen índex parell. Les que hem vist abans, l'arrel quadrada de 25, que malgrat que no estiguem escrivint cap índex, és com si tingués un índex 2, i l'arrel amb índex 4 de 16. Havíem dit que això era el nombre que elevat al quadrat donava 25. I un però, ens quedem només amb el nombre positiu que elevat al quadrat dona 25. Per què? Perquè hi ha dos nombres que elevat al quadrat donen 25. 5 al quadrat dona 25 i a més, menys 5 al quadrat també dona 25, perquè negatiu per negatiu, positiu. Per tant, l'arrel de 25 no és només el nombre que elevat al quadrat dona 25, sinó que és el nombre positiu que elevat al quadrat dona 25, d'acord? Per tant, ens quedem només amb el més 5. Aquest positiu és com l'índex, el pots posar o no el pots posar,
I amb l'arrel amb índex 4 de 16 ens passa el mateix. Fixa't que sempre ens passarà quan tinguem índex parell. Hi ha dos nombres que elevats a la quarta dona 16. 2 a la quarta dona 16 i a més, menys 2 a la quarta dona 16. Qualsevol nombre negatiu elevat a un índex parell acaba donant positiu, perquè negatiu per negatiu per negatiu per negatiu, positiu, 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 d'acord? Per tant, amb quin d'aquests dos ens quedem per l'arrel amb índex 4 de 16? Doncs ens quedem només amb el positiu, d'acord? Veuràs que les arrels amb índex parell de nombre positiu sempre donaran un resultat positiu. En aquest cas ens quedem amb 2. I és el primer que apuntarem a la xuleta. Sempre que te trobis una arrel amb un índex parell d'un nombre positiu, donarà un altre nombre positiu. I què passa amb les arrels d'índex parell, però de nombres negatius? Aquí ja sabem que si no hi ha un índex és com si hi hagués un 2. Quina és l'arrel quadrada de menys 25? Quin és el nombre que ha elevat al quadrat? El nombre que multiplicat per ell mateix em dona menys 25? Doncs cap, no? Per què? Perquè 5 per 5 és més 25 i menys 5 per menys 5 també és més 25. Per tant, no hi ha cap nombre que sapiguem que ha elevat al quadrat em doni menys 25. L'arrel quadrada de menys 25 no és un nombre real. Després al batxillerat ja t'explicaran que aquest nombre existeix, però és un nombre imaginari, que és una altra classificació de nombres que una miqueta ens hem inventat. No serveixen per comptar coses ni per mesurar distàncies els nombres imaginaris. I són els que surten quan fem arrels d'índex parell de coses negatives. Per tant, aquí què podríem dir? Podríem dir que això no és un nombre real, és a dir, no és un nombre dels que coneixem fins ara. Si te vols quedar amb el profe de mates, li dius, això és un nombre imaginari. I en aquest cas ens passa exactament el mateix. Aquí ens estem preguntant quin nombre elevat a la quarta dona menys 16. Però tu ja saps que qualsevol cosa elevada a un exponent parell acabem amb un nombre positiu. Per tant, no hi ha cap nombre que jo pugui multiplicar per ell mateix 4 vegades, ni cap nombre parell de vegades, que me doni un nombre negatiu, sigui el que sigui. Sempre que tingui índex parell i número dintre de l'arrel negatiu, això no és un nombre real, és un nombre imaginari. I ara anem a veure què passa quan l'índex és senar, quan l'índex és imparell, amb aquests exemples. El primer ja l'havíem vist abans, l'arrel cúbica de 27 és aquell nombre que elevat al cub donava 27. L'hem trobat al principi de l'explicació. I si t'hi fixes, només hi ha un nombre que elevat al cub doni 27. Havíem dit que era el 3. 3 al cub, 3 per 3 per 3, dona 27. Aquí no passa, com passava amb els d'índex parell, que menys 3 també seria una arrel. Per què? Perquè menys 3 al cub, menys 3 multiplicat per ell mateix 3 vegades, negatiu per negatiu, positiu, i positiu per negatiu, negatiu. Un nombre negatiu elevat, un nombre senar de vegades, en aquest cas ja me dona negatiu. Per tant, aquí no cal pensar-s'ho tant, només hi ha un nombre que elevat al cub em dona 27, i és més 3. Dit d'una altra manera, sempre que tinguem índex senar d'un nombre positiu, el seu valor sempre serà positiu. El següent ens demanen l'arrel amb índex 5 de 32. És a dir, ens demanen que esbrinem el nombre que elevat a la 5 dona 32. No tinc ni idea, però podem buscar sospitosos. Els sospitosos seran els divisors de 32, els nombres que jo puc dividir entre 32. I el 32 el puc dividir entre 2, entre 4, entre 8, entre 16... De tots aquests nombres, podem anar provant quin d'aquests elevat a la 5 multiplicat per ell mateix 5 vegades me dona 32. I si els provem, veurem que 2 per 2 per 2 per 2 per 2 per 2, crec que ho he dit 5 vegades, dona 32. 2 a la 5 és 32. Per tant, l'arrel amb índex 5 de 32 és 2. I com que és l'arrel senar d'un nombre positiu, el seu valor serà positiu també. A més, les arrels amb índex senar tenen una particularitat molt interessant, i és que les podem fer de nombres negatius. Per què? Perquè hi ha un nombre que elevat al cub dona menys 27. L'acabem de dir allà abans. Havíem dit que 3 al cub era 27, però menys 3 al cub me donava menys 27. Sempre que tinc una base negativa elevada a un exponent senar,
m'adona un nombre negatiu. Per tant, jo puc calcular l'arrel amb índex senar d'un nombre negatiu, d'acord? Això és una mica complicat, si vols ho pots memoritzar i ja està. L'arrel cúbica, l'arrel amb índex 3 de menys 27 és menys 3, perquè menys 3 a la 3 dona menys 27. Per tant, sempre que tingui un arrel amb índex senar d'una cosa negativa, m'adonarà negatiu. I l'últim, aquí m'havia equivocat, volia posar un 5 per posar-ho similar a això, doncs si l'arrel amb índex 5 de 32 era 2, perquè 2 a la 5 és 32, quin nombre elevat a la 5 em donarà menys 32? Doncs menys 2. Per tant, l'arrel amb índex 5 de menys 32 és menys 2. Ara anem a practicar això amb uns quants exemples. El primer, l'arrel sense índex de 36. Tu ja saps que quan no hi ha índex és com si hi hagués un índex 2. Això és l'arrel quadrada de 36. I el nombre que elevat al quadrat elevat a la 2 dona 36 és 6. Com que és l'arrel amb índex parell d'un nombre positiu, el resultat és positiu. El segon, l'arrel amb índex 4 de 16. Poder de primeres no sabem quin nombre elevat a la quarta dona 16, però podem buscar els divisors del 16. Els divisors del 16 són el 2, el 4, el 8 i el 16. De tots aquests, quin nombre elevat a la quarta m'adona 16? Doncs 2 a la quarta és 16. Com que és l'arrel parell d'un nombre positiu, el resultat és positiu, per tant és més 2. En el C tenim una cosa ja una mica rara. Tenim índex senar, índex 3 i un nombre dintre de l'arrel negatiu. Per tant, el resultat serà negatiu. Com sé quin és el resultat si no sé quin nombre elevat a la 3 elevat al cub em dona 125? Doncs busco els divisors de 125, que són 5, i podries buscar els altres, però ja veus que 5 elevat a la 3 ja te dona 125. 5 per 5, 25, 25 per 5, 125. Per tant, el resultat és 5? No, perquè 5 al cub no dona menys 125, sinó menys 5. El resultat sempre serà negatiu. Menys 5 al cub sí que és menys 125. En el D, torno a tindre això, l'arrel cúbica d'un nombre negatiu. Penso, quins divisors té el 8? Doncs 2, 4 i 8. D'aquests 3, quin elevat al cub m'adona 8? Doncs 2 al cub, 8. Però vull que m'adoni menys 8, no? Menys 2 al cub és menys 8. El resultat ha de ser negatiu i agafa el nombre d'aquí. Per tant, 2. Pots pensar-ho primer sense símbol i després li enxufes el negatiu. L'E és un exemple important. Moltes vegades us equivoqueu aquí, us lieu. Què passa amb el 0? El 0 no és ni positiu ni és negatiu, però el 0 és sempre igual. Quin nombre elevat a la 5, quin nombre multiplicat per ell mateix 5 vegades m'adona 0? 0. 0 per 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 0, tantes vegades com vulguis, sempre dona 0. Per tant, si tinc l'arrel de 0, m'és igual l'índex. Pot ser índex 5 o pot ser índex 75, que 0 multiplicat per ell mateix 75 vegades segueix sent 0, d'acord? Sempre que a dintre de l'arrel tinguis un 0, el resultat serà 0, que no és ni positiu ni negatiu. I l'últim exemple, l'arrel amb índex 4 de menys 81. Aquí no cal pensar divisors, no cal provar coses. Per què? Perquè tinc l'arrel d'índex parell d'un nombre negatiu. Per tant, ja sabem que no hi haurà cap nombre que, elevat a una cosa parella, m'adoni una cosa negativa. Bé, sí que hi haurà, però és un nombre imaginari. I com que no ho hem fet, només posarem que això és un nombre imaginari, si vols, o que no és un nombre real. I ara, perquè tu puguis acabar de comprovar que ho has entès bé, et deixo 6 exercicis més. Pausa el vídeo, intenta'ls fer tu sol o sol a casa i ens veiem ara amb les solucions. I això ha estat tot pel vídeo d'avui, espero que t'hagi estat d'ajuda. Si ha estat així, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis per no perdre't cap vídeo. Fins la propera, adeu!